Ràdio Ciutat de Badalona. Badalona tornarà a estar present a l'Open House amb una programació centrada a reconèixer els oficis com a element central de l'arquitectura. Avui en Jordi Guardiola ens explicarà què podrem veure en aquest festival que tindrà lloc aquest cap de setmana, el 22 i 23 d'octubre. Ja ho tenim a tocar. Hola, bon dia. Jordi? Gràcies per convidar-me. Sí, sí, ja el tenim aquí. És el festival, és aquest cap de setmana. Bueno, no sé si primer explicaves una miqueta... Què és una mica l'Open House? Exacte, perquè, no? Perquè ja fa anys que se celebra, sí. Que se celebra a més també aquí a casa nostra, a Badalona, sí. Però potser hi ha qui no ho coneix, qui no hi ha participat mai. Sí, a vegades, molta gent pregunta això, però això exactament què és? Bueno, l'Open House és un... és un festival que neix pel fet de promoure l'arquitectura, per mostrar-la i ajudar a entendre-la com a component imprescindible de la nostra cultura. ¿Vale? En un principi és de la manera més senzilla possible, que és trepitjant-la, visitant-la, etc. No? I per tant, l'eina principal per ensenyar tot això és el festival que es diu 48 Hores Open House Barcelona. Però una cosa, el 48 Open House Barcelona és com li diem aquí, però això forma part d'algú molt més complex. Això va néixer el 92 amb la celebració de l'Open House London, que té el nom d'Open House Worldwide, que hi ha una pàgina web, és openhouseworldwide.org, que és molt interessant perquè només entrant aquí ja veus l'abast del que significa tot això, veus ciutats de tot el món. Penseu que aquí participen 45 ciutats de tots els continents, i només amb una visita en aquesta pàgina web és espectacular el que arribes a veure d'arquitectura, diguéssim... Ja pots fer un bon viatge, exacte, no? Exacte, pots fer un bon viatge, sí. Doncs com us deia, aquí en concret li diem 48 Open House Barcelona, no? Perquè va néixer a través de Barcelona. Tot i que hi participen altres municipis. Sí, tot i que participen altres municipis. Clar, perquè aquí va néixer amb aquesta... per divulgar l'arquitectura, el patrimoni arquitectònic de Barcelona i l'àrea metropolitana. ¿Vale? I amb aquest argument, doncs, penseu que Barcelona es va adherir a l'Open House el 2010, Santa Coloma Gramenet el 2013, Vilassar el 2014, Badalona ho va fer el 2016, Hospitalet el 2017, Sitges 21 i així, etcètera, etcètera, fins ara. No? Hem de dir que és un festival gratuït aquest i pot participar tothom, obert a tothom, eh? Això sí, cal inscripció? Sí. Penseu que ahir el Telenotícies ja deien que les inscripcions a Barcelona quedaven molt pocs edificis ja. Vull dir que qui estigui realment interessat a despapilar-se, vale? Que no perdi temps, sí. Penseu que són uns espais visitables, que a vegades parlem d'edificis, però no és ben bé així, són espais visitables. També hi ha parcs, també hi ha recorreguts, vale? Tot es fa a peu, tot és gratuït i tot es fa en un cap de setmana, vale? Per tant, és una miqueta tot, una mica apartadet, vale? Com s'organitza, Jordi, aquest festival? Vale. Normalment es fa una sèrie de visites amb aquests espais, diguéssim, per no dir edificis. Hi ha dos tipus de visites, unes visites més lliures, quan el públic pot accedir inclús sense inscripció, no? Et presentes allà i més o menys fas la visita. Ja sempre hi ha un voluntari de l'Open House que t'explica i fa un control d'accessos. Després hi ha una sèrie de visites més guiades, unes per voluntaris dels propis edificis, com per exemple a la Fundació Germina l'any passat que vaig anar jo, doncs, ens van explicar molt bé la gent que treballava al Germina, explicant-nos els espais, el que feien, etc. Després hi ha unes altres visites guiades que són pels arquitectes. Aquests per mi són més interessants, perquè clar, a més que t'expliquen com funciona, tècnics, clar, no? Molts detalls, perquè els espais s'han pensat d'aquesta manera, perquè hi ha dobles espais, perquè hi ha una sala molt gran, perquè totes aquestes cosetes, no? Llavors és això, no? I el que deies tu, no? Hi ha uns itineraris que són per inscripció i és important que la gent estigui una miqueta a la white perquè s'agoten, diguéssim, val? Què podem veure aquest any? Perquè hi ha edificis que una mica van repetint, no? Sí. Edició rere edició, però n'hi ha d'altres que s'incorporen. Sí. Sí, penseu que normalment cada any l'Open House, la gent de l'Open House s'ajunta amb l'administració, en aquest cas parlem de Badalona, que Badalona crec entendre que participa pel que m'han explicat el planejament de la ciutat, alguns membres del planejament i el Museu de Badalona, i decideixen a través del tema de l'any, no? Obrir una sèrie d'edificis o espais determinats, no?
El tema no deixa de ser una excusa per obrir edificis i apropar-los a la ciutadania. ¿Vale? Aquest any són els oficis, el lema és la Lliga dels Oficis, i arrel dels oficis, no, és una manera de reconèixer que totes aquestes disciplines i professions de l'arquitectura, com apropar-les a la ciutadania. ¿Vale? Mm-hmm. Per tant, és una excusa per obrir edificis i espais més representatius. A Badalona aquest any s'obren 10 espais, poden visitar 10 espais, que si vols te'l cito. Sí, tots... que així la gent podrà prendre Clar. Nota també i saber veure quin els quins interessa són... més. Es pot entrar a la web, que són 3w48openhousebarcelona.org/Badalona, i allà hi ha les inscripcions i tot, val? Aquí en concret són aquests 10 espais, que són Cal Amigo i el Nou Jardí. Que aquest és nou. Aquest fins ara no es podia visitar, espai. Sí. A més a més, té la plaça al seu entorn, sí. És una plaça pública que s'ha obert també aquest any, sí. Si no m'equivoco. Sí, molt bonica l'han feta, la veritat, sembla de molt. Després el centre Sant Jaume, lligat a la parròquia Sant Jaume, allà jo conec com a final del carrer Tortosa, però és els edificis de Joaquim Ruguera, crec. El dipòsit d'aigües pluvials de l'Estrella, el Viver, les oficines municipals, la Fundació Germina, que ja havia estat obert a altres edicions anteriors, la Casa d'Eure, la Casa dels Dofins, el Museu de Badalona, Sant Jaume de la Murtra, i dos itineraris o dos recorreguts, com li vau dir, que és de Canyador a la Rambla i la nova façana marítima. Aquests són els espais oberts aquest any aquí. I hi haurà voluntaris de l'Open House que aniran fent les rutes. Exacte. I explicant les peculiaritats de cada sí. indret, no? Sí. Em penso que Sant Jaume de la Murtra també s'afegeix a aquesta edició o ja s'havia pogut No, visitar? Ja s'havia fet. S'havia ja s'havia fet anteriorment. Sí. Clar, arribats a aquest punt... sí que tinc que fer una mica de crítica, bueno, no és una crítica, és una crítica constructiva, eh? però no em quedo tranquil si no la faig, no? Ja, bàsicament per això, perquè en properes edicions pugui estar millor, diguéssim, no? Jo trobo a faltar edificis una mica més contemporanis, més moderns, digui-li com vulguis, no? Com per exemple això que dèiem, no? Fundació Germina, Centre Sant Jaume, edificis més que, clar, arquitectes com jo, més moderns, més contemporanis. Que posant, això no... posar en valor una mica el que fan els doncs, col·legues d'ofici que pugui ser atractiu, sí. No? De cara al públic també. Sí. Clar, això no me l'interpreteu, no vull dir que els altres edificis no s'hagin d'ensenyar, eh? Tot el contrari. Els altres edificis formen part del nostre patrimoni arquitectònic i cultural i evidentment han d'estar sempre. Jo més aviat parlo d'anar afegint, saps? Anar afegint, perquè si no ens quedem una miqueta, jo crec que se'm queda una miqueta coix en aquest sentit, ¿vale? Per exemple, el Museu de Badalona s'ha d'ensenyar sí o sí. És un edifici bueno, que com a ruïnes arqueològiques doncs és el més important de Catalunya, no? Té 3.500 metres quadrats, etcètera, etcètera, no? Ara no l'explicaré. Però fora part del nostre patrimoni és molt important. Però crec que hauríem d'anar afegint any rere any edificis més contemporanis. Per exemple, aquest any tenim... I a més lligat amb el tema dels oficis, no? És molt ràpid amb aquesta excusa dir, doncs vinga, amb edificis docents, doncs tornem a obrir la Llauna, no? Un edifici d'Enric Miralles de Carme Pinós, no? O la Clínica del Carme, de l'Elias Torres, no? O fins i tot, bueno, ara parlaves amb una... amb una doctora sí. de Cambrut, no sé qui, no sé qui era, perquè sí, així, de Biocom, no? Clar, l'edifici que vam fer aquí per investigació i recerca biomèdica, que és tan bonic, aquest que és de lames de fusta, tot això, no? I de fet, ha rebut ara un premi també de la Societat Catalana d'Arquitectura. Sí. I també es podia lligar inclús amb edificis industrials que ja són patrimoni de la nostra ciutat, o edificis buits, o... No? Tenim, per exemple, Torrecodina, la Pier, no? El Nis del Món, la Càcia, etc. O jo trobo a faltar, per exemple, espais lliures com el parc de Can Bada, no? O el Pont del Torrent, no? Que és un espai molt nou per nosaltres. És a dir, és una crítica constructiva i molt interioritzada meva, però ostres... una mica de contemporaneïtat aquesta edició, és el sí. que per tu... Però sense perdre l'altre, eh? No és allò, afegint, eh? Afegint. Jo recordo... Que altres... políticament correcte que ets, eh? Ah, sí, molt mal. No, perquè també... No, tot l'altre són... El trau molta gent, jo crec que el museu, no? La casa del Dofí de les Eures atrau molta gent i és important. I al principi la ciutadania s'ha de volcar amb aquestes coses, eh? Però em falta aquestes altres
cosetetes. Potser pel perfil aquest més d'arquitectes, no? Que també s'adreça a aquesta, sí, aquesta mostra, doncs seria interessant. Creus tu per això que serà aquesta una edició d'èxit? Perquè hem parlat dels sí, llocs de Badalona que es podran visitar, però n'hi ha algun que t'hagi cridat l'atenció fora de Badalona? Sí, hi ha un espai públic, sí, bueno, jo estic molt dedicat al tema de paisatgisme i urbanisme i n'he centrat molt en espais lliures, etc. ¿Vale? Per exemple, a Santa Coloma hi ha un parell d'espais que m'agradaria molt visitar, sí, o a Torre Baró, Barcelona, també hi ha uns espais que m'agradaria molt visitar. El que passa és que ens estem quedant sense, jo encara no estic inscrit i ahir em vaig espantar, i aquí a Badalona hi ha avui també... Perquè quants visitants acostumen a participar? Doncs mira, no m'ho sé en global, és a dir, jo sé que a dia d'avui l'Open House que va iniciar el 2010 aquí a Barcelona ja té quasi 700.000 visites, eh? O sigui, més de mig milió de visites. S'han dut a terme 2.000 activitats, han participat 10.000 voluntaris, quasi 300 arquitectes han ensenyat la seva pròpia obra. Vull dir que això està molt bé, no? Jo crec que és un procés que anem com a cada vegada a més, no? I no hem de deixar com... És el que et deia, no? D'intentar afegir edificis, no perden. Molt bé, doncs amb aquesta idea de cara a futures edicions, però convidant a tothom doncs, a participar i a afanyar-se a inscriure's en aquesta edició que tindrà lloc aquest cap de setmana, 22 i 23 d'octubre. Nosaltres ens acomiadem d'en Jordi Guardiola. Recorda'ns la pàgina web per fer les inscripcions, Jordi, abans de marxar. 13 baixes dobles, 48 hores open house... org/Badalona. /Badalona. Ja ho sabeu, doncs, per participar en aquesta nova edició de l'Open House. Moltes gràcies, Jordi, que vagi molt bé. Fins a propera. Vosaltres.